Uau, moltes gràcies. Moltes gràcies a l'Acadèmia. Moltes gràcies a totes les espectadores i espectadors que han anat al cine a consumir històries i a viure experiències. Compartir-lo amb les meves companyes de nominació. Felicitats per les vostres feines, les trobo increïbles. Compartir-lo amb tot l'equip de Creatura, perquè crec que ha estat una experiència diferent per molts de nosaltres. Helena, gràcies. Gràcies per deixar-me veure't treballar, per convidar-me a estar amb tu, per veure aquesta energia, aquesta passió, aquesta sensibilitat, aquest lideratge d'equip d'una manera diferent, de rodejar-te de dones plenes de talent en tots els departaments, per fer que Creatura sigui una història que ha anat més enllà d'un guió i ha acabat colpint a moltes espectadores i espectadors. Gràcies a la Clara Roquet i a tu per explicar aquesta història, perquè crec que la nostra sexualitat, el nostre desig, potser no és exactament com el que li passa a la Mila, però en molts llocs del món encara està sent silenciada, callada, oprimida, sotmesa i usurpada. I espero que l'art sigui en forma de llibres, de cinema, de teatre, de pintura, pugui modificar una miqueta la societat que necessita tant aquest canvi. Li vull agrair també i donar molts petons als meus pares, al Meumi, al Floren, al Martí i al Lluc. Moltes gràcies.